Hola, soc Raquel Vallès, em presente al Senat per compromís a la circumscripció de València. Considere que és molt important estar presents al Senat, encara que és una cambra que està clar que s'ha de reformar i que té moltíssimes limitacions. També ha demostrat en aquestes últimes legislatures que és realment important. I també els nostres companys de compromís que han estat presents al Senat han demostrat també que es pot fer un altre tipus de política, compromès amb la gent i compromès amb el territori. És molt important que Compromís tinga tot el suport possible a aquestes eleccions, tant al Congrés com al Senat, perquè ja com hem comentat, el Senat està convertint-se en un element clau en el que és, podem parlar això del que és la reforma de la Constitució, l'aplicació del 155, la paralització del dèficit, i no hi ha dubte que és necessari que n'hi hagi una veu valencianista i ecofeminista al Senat. I l'única opció que en aquests moments representa aquests valors és Compromís. El dia 28, recordeu marcar les creuetes al Senat.